amb un altre convidat, és en Pau Font, i parlarem dels dimonis de les Illes Balears. Sí? No. Tenim un vídeo de YouTube preparat, sobretot ho veurà la gent que ho vegi per Facebook i això, que és res, dura 15-20 segons, però si quieres lo ponemos luego, Marito. Sí? Vinga. Pues anem amb el nostre convidat. Bon dia, Pau, què tal? Bones, va bé. 2000 anys de dimonis i encara no hi havia un llibre com aquest. Bueno, en el meu cas jo l'he fet de fotografies. I poden haver molt d'escrits, poden haver de dibuixos, però de fotografies fent una recopilació fent feina documental, no. I què tal? Una aventura. Sí? Ha passat de Però tot. bastant divertit. Sí, No, i tant. no t'has posat a escoltar Led Zeppelin a l'enrevés, ni coses d'aquestes satàniques, ni No, per no, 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 inspirar-te no no, ha fet no. falta, no? No, que va, que va. No, per inspirar-me vaig agafar un projecte fotogràfic que vam fer, si no vaig malament, en el Museu Pare Llinart, que és un món de 1000 dimonis, i que se dedicaven a fer un parell de fotos de cada dimoni del Mediterrani i d'Europa, i a partir d'aquí. Parlàvem amb Pau Font, que ha fet aquest llibre, Els dimonis de les Illes Balears. Ha fotografiat molts de dimonis. I quants? És a dir, quants n'has fet? No, Oh, una cosa és quan n'has fet i quants en surten, no? sí, No sí. és el mateix. Hombre, no sé quant de dimoni de paper fotografiat, també, són 40 colles, són més de 10.000 fotografies, Mhm. i, i d'aquestes, i en el llibre després han sortit un recull entre 3 i 5 fotografies de cada colla. Així que hi ha bastantes, però també n'han quedat bastantes. Tu pertanys a una de les colles, Dimonis de Fang. Sí, és més artístic. I bé, però la curiositat és que jo no crem com a dimoni, és a dir, me vaig fer una màscara per jo i després li vaig fer una altra a la càmera i anava a fer-li fotos i bien. I com ha estat aquest procés d'anar coint els dimonis i d'anar descobrint les colles i d'anar fent les fotografies? Perquè a més les fotografies les has fetes en un format molt concret, no? Has volgut tenir un fons negre, no? Conta'm una mica aquest procés. Sí, a més, el format és, totes les fotografies són en format vertical, Mm? totes tenen el mateix fons negre i la mateixa il·luminació. Tot això va ser també aposta per si qualcú volia saber més informació d'una colla, com vesteix, quin colors tenen, quins detalls, i així ho pot veure en el llibre perfectament. Ara veiem el vídeo, el manco la gent que està mirant el Facebook. Que ha estat la part més guapa i curiosa d'aquest projecte. Bona gent, Eh? no? Bona gent. Sí, totalment. No. I tothom anava molt bon rotllo, molt oberta i disposada a tot. Què has tardat en fer-ho? Uh, Bueno. Hombre, vaig començar en el 2019 i ja estem en el 2021. Sí, Així que bastant. Ben, tot s'ha de dir. Només feia les fotos al cap de setmana, depenia molt d'ells, de si la seva disponibilitat i tot això. I després, sí, estava jo tota la setmana editant aquestes fotografies i, bueno, han estat hores també, han estat molt de dies i... S'ha editat a 17 edicions, però has fet un crowdfunding, no?, per també... Sí, és a dir... Has Vaig... autoeditat el llibre, en realitat. Ja. Bueno, és a dir, jo el que vaig fer va ser enviar un parell de correus a les editorials que coneixia, d'aquí de Mallorca, i tots me deien que era molt car, que no els interessava, que no sé què, i bueno, i anem a fer autopublicació, que surtin els llibres que hagin de sortir, i au. I mentre feia el crowdfunding, me va contactar 17, i la veritat és que molt bé, és a dir, gràcies a això ara la puc veure a llibreries, la distribueixen i jo encantat. Hi ha que dir que no només hi ha les fotografies d'en Pau, sinó també s'acompanya pues, un text
no? Que recull una mica la història de cada colla, no? Sí, així és. És a dir, això és un amic meu de la infància que dona la casualitat de que després va estudiar periodisme i audiovisuals i li vaig proposar el fet que m'ajudés a escriure o que ho escrivís ell i encantat i m'ho ha fet i els textos que acompanyen les fotos de les colles i són mà seva, de Nancel López, i després n'hi ha un exprofessor meu d'història que el vaig liar perquè me fes el pròleg històric i m'ha acompanyat durant molta part d'aquest projecte i també molt agraït. I tu has trobat una explicació de per què tenim tants de dimonis i tants diferents? Hombre, jo entenc que cada poble també s'ha d'expressar d'una manera i també té les seves les seves rondalles dins cada poble i tot això i d'aquí també s'extreu molta estètica i molta història dels mateixos dimonis d'aquí. Però que això és una cosa molt nova aquí a Mallorca. Aposta també m'ho sorprèn moltes vegades de Bé, dir... molt nova. És a dir, parlava en el llibre de que, per exemple, les festes de la pobla són de 1300 i pico, Sí, no? sí, però el dimoni de foc, com el coneixem a dia d'avui, bastant recent, però sí que bé, foguerons i dimoni bobo i tot això, sí, ve d'abans. I és un món molt d'homes o les dones també n'hi ha? Dones hi són presents, sí, no te sé dir quin percentatge n'hi ha, però no sé, hi ha dones, hi ha homes, hi ha nins, hi ha nines, hi ha de tot. No sé si has mirat o si has investigat, no? Però jo crec que deu ser dels pocs llocs del món on el dimoni fem una festa. No? És una cosa que el dimoni mos hauria de fer por i mos hauria de tenir... No? I fem una festa amb el dimoni. Sí, a mi amb el projecte Correm que amb ells, votam amb ells, els acompanyam, no sé, no? Mos fan companyia. És que aquí tenim la figura aquest del dimoni que és com a beneit, que és molt juganer, que és molt... I aposta també de la dona a fer tot això. I tampoc he tingut l'oportunitat de veure segons quins dimonis, però no sé. Jo suposo que deu haver de tot, no m'he aturat a investigar-ho del tot. Hi ha dimonis a tots els pobles o qualque poble que s'ha quedat... Hi ha pobles que no tenen No colles. tenen. Hi ha colles... Hi ha pobles que tenen cusiers, per exemple. Hi ha colles... Hi ha pobles que tenen cusiers i dimonis i n'hi ha qui no té res. I estan a totes les illes o A Formentera, per exemple, no n'hi ha cap. no n'hi ha cap? A Eivissa n'hi ha una i a Menorca hi ha dues. I aquí la majoria a Mallorca, Sí, no? aquí n'hi ha bastantes. Bastantes. I surten? Van sortint de noves? Sí, ara l'altre dia me va arribar una notificació de que va néixer una colla nova, però no m'he aturat a investigar encara. No me dones temps ara mateix. Molt bé. Bueno, quin recorregut tindrà el llibre? Avui presentes? Avui presento el llibre Inca. A la fàbrica. A la fàbrica, a les 7:30. I després crec que a final d'octubre en l'editorial a la Fira del Llibre en català, pot ser, a Palma. I de moment hi tenim això i després ja anirem veient de moure'l un poc més, de dur-lo a Catalunya i València, a dur-lo veient la resta d'illes que falten. I haurem de preparar un Sant Antoni aposta només per llibre, no? Hombre, avui hi haurà un lluïment de foc per part de Dimoni Foc d'Inca també, així que estaran encantats. Molt bé. I de tots els que has vist i totes les colles que has visitat, quin t'ha agradat més i quin fa més por? Bé, jo vull recalcar que jo estic en una colla Dimonites Funk i que m'agrada moltíssim. Però és una mica imparcial, va. Me van agradar molt els Trabucats de Palma, tenen una estètica corsària, una estètica de pirata, així mesclat amb dimoni, molt interessant. Les bruixes me van semblar molt... m'he despistat.
Les bruixes. Les bruixes me van semblar molt interessants, és a dir, era una cosa que faltava a Mallorca, només de dones, només de bruixes, i són molt divertides les bruixes. Te fan una performance i un espectacle que ja mos agradaria molts. Mhm. Bueno, podrem fer aviat un calendari A menys si però. de dimonis, no? Cada mes els dimonis ens acompanyin de qualque manera i així. Menys en l'estiu, que deu ser complicat. Bueno, en No? l'estiu, al final de cada verbena, sempre solen cremar un poc, si en el poble hi ha dimonis. Mhm. Però, Però bé, que és una tradició que està assegurada, no? hombre, I ara ben documentada, perquè a més les fotografies, jo que tinc el llibre, per sort, són excel·lents, és a dir, són d'una qualitat increïble. Jo no sé si tens pòsters fets i tens habitacions plenes de no, fotos no. de dimonis. A casa teva què te diuen d'això? No, que me estan encantats. Ben, jo he donat moltes gràcies a la meva predina, que per Nadal me diu: a ver, Pau, ¿qué quieres para Navidad? Y yo, pues abuela, una tela de 3 metros por 3 metros de color negro. I diu, què? Jo, sí. Diu, pues vale. I després, en el principi, el material un poc precari, però després, a poc van començant a millorar segons quines coses i, bé, què t'he de dir, jo editava amb un portàtil que per obrir Photoshop l'obria de matí, m'anava a fer cafè, anava a berenar, tornava i encara s'havia d'obrir. I després, quan vaig passar a un altre ordenador que pitjava i s'obria instantàniament, això va ser un canvi en vez d'estar 2 setmanes per editar una colla i 3 dies. I això És va a dir, ser... que és un llibre doblement artístic, no només per la qualitat de les fotografies, sinó per també la feina, Hombre, no?, d'artista que has hagut de fer. havia d'aprendre molta parsimònia, la veritat. Mhm. Bueno, Pau Font, autor de les fotografies del llibre Els dimonis de les Illes Balears. Recordàvem que avui a les 7:30 a la fàbrica, a Inca, se presenta i bé, és un llibre molt recomanable.